El meu conte s'anomena La ciutat dels gratacels. Es tracta de que és una ciutat plena de gratacels i que no dona mai la llum, ni plou. Aleshores els xiquets estan molt avorrits i en Rick i en Pat volen fer una manifestació perquè no poden jugar als parcs. Aleshores els ciutadans no volen fer-ho perquè als ciutadans no li agraden perquè tenen que pagar massa diners. Un dia el tornen a intentar i l'alcaldessa, al final, de tots els que havia contat en Pat i Jordi i els seus amics, li agraden la seva opinió. Aleshores, per a fora de tota la ciutat està ple de parcs i d'arbres. I en aquesta ciutat cada vegada és molt més coneguda. I així és com acaba el meu llibre. Adeu!